Són les jugadores de l'associació esportiva Handbol Les Franqueses, l'equip cadet femení que es va proclamar campió d'Espanya. Us ho explicàvem avui, però us ho explicàvem ahir a l'Info Vallès el seu cas. Són les anfitriones del sector F del campionat d'Espanya d'Handbol que es juga des d'avui i fins diumenge al pavelló poliesportiu de Corró de Vall, de Les Franqueses del Vallès. De fet, aquesta tarda, a les 6, s'han començat ja a jugar els partits d'aquest sector F del campionat d'Espanya. Les franquesines han debutat a les 8 del vespre en el partit amb el Calasancio i jugaran el dissabte. L'objectiu, com explicàvem ahir, és ni més ni menys que classificar-se per la fase final d'aquest campionat d'Espanya. Per aconseguir-ho, les jugadores de Canalejas hauran d'acabar a la primera posició d'aquest sector F, un sector que, com dèiem, ja ha arrencat a Les Franqueses del Vallès.